és la gran, o sigui, el gran empat que hi ha entre la societat i la cooperativa. És el mateix que la meva família, és tot el poble, tota la comarca, tot el territori que veu aquí, veu reflectit les seves aspiracions, perquè la cooperativa sempre ha sigut un paraigua quan ha hagut dificultats i sempre ha estat al costat dels pagesos i els ramaders. Hi ha una base social molt important, hi ha una cultura associativa també molt important, que fem pedagogia i es fomenta la incorporació de joves no solament a les explotacions i a les finques i granges, sinó també al Consell Rector. També es fa Consell Rector ja perquè se vagin familiaritzant amb el que és la cooperativa i per les seves empreses el que representa i que ho visquin i hi hagi aquesta cultura cooperativa. El servei més brillant i que ha sigut el quid de la qüestió d'aquesta casa ha sigut la formació de ramaders i la formació d'empresaris, i la qual cosa fa que siguem pràcticament la cooperativa que té més empresaris ramaders, que és molt diferent la figura del ramader integrat al ramader empresari, que és una casa a la qual, a més de tenir socis que es menen les terres, també la cooperativa gestiona moltes finques de persones les quals no tenen continuïtat i la cooperativa té una base de terra molt important. Això fa que siguin els que tenim la seguretat, els que som socis ramaders principalment, també tenim terra però no pas pel que necessitem, doncs dona tranquil·litat d'aquest nou repte que hi ha hagut ara, de solventar-lo. Aquí sempre hi ha hagut una comunicació molt gran entre el que és el poble i el que és la cooperativa. De fet, això ha anat increixent, vull dir, per això és una casa aquesta que està a totes les cases. Tenim un apartat social molt important per qüestions tot altruistes, que sigui fomentar la cultura, fomentar les persones amb dificultats, i ara hi ha un projecte aquí a Ivars que li va molt bé la cooperativa per acabar aquest centenari, és en un centre de serveis. És un semblant, no té els requisits del centre de dia, però sí que no té l'homologació de centre de dia, però sí que és un equiparament al qual, al no tenir tant rango, pots prescindir de certes coses que, vull dir, potser amb menys professionals ho pots gestionar, et dona una possibilitat d'anar ampliant dia a dia les places que tens, la manera que ho vols gestionar, i com a primer pas pensem que és el correcte. Si en acabat s'ha d'ampliar més de dia o hi ha residència, ja es determinarà. Què se'n gaudirà? La gent que han sigut a la cooperativa, tota la gent que hem format tot aquest conglomerat d'empresaris de tota aquesta zona, es miren de la seva suor.